La meva salut. E-consulta. Amb la teva targeta sanitària, TSI, i una clau d'accés que et donaran al teu CAP, o bé amb el teu certificat digital, ja pots accedir en línia a la teva salut a lamevasalut.gencat.cat i descobrir que hi pots fer un munt de tràmits, consultes i gestions les 24 hores del dia, els 365 dies de l'any, des d'on vulguis. Un cop heu acordat amb el vostre metge o infermera posar en marxa l'e-consulta, 1. Aneu a la pestanya Tràmits. 2. Cliqueu sobre la icona e-consulta. 3. Feu la vostra consulta. També podeu consultar les consultes ja fetes. I també podeu adjuntar algun fitxer si ho creieu necessari. Podeu incorporar alguna fotografia vostra. 4. Rebreu un correu electrònic en què us avisaran que teniu resposta del metge a La meva salut. 5. Rebreu la resposta del metge des de lamevasalut/e-consulta. Que com hi entres al cat@salut La meva salut? Doncs és ben fàcil. Sol·licita les teves claus d'accés al teu CAP i descobreix tot el que hi ha al teu abast, les 24 hores del dia, els 365 dies de l'any. Al 061 CatSalut respon i al canal salut.gencat.cat hi trobaràs tota la informació per accedir-hi. I fixa-t'hi bé, perquè un cop dins d'aquesta eina, tu n'ets el protagonista. Ara ja hi pots participar, gestionar i també ser responsable de la teva salut. I ben activament. 061 CatSalut respon. Cost de la trucada, segons operadora. #Una salut millor. Departament de Salut. Generalitat de Catalunya.